Estem ara amb Joan García, entrenador del primer equip del Molins. També t'agraïm que t'hagis pogut acostar, que sabem que esteu molt ocupats tots. No sé si esteu, bueno, quina preparació del partit del diumenge fem. Finalment crec que és a les 5 de la tarda el partit i no a les 12. Correcte. Juguem a les 5. Bueno, ens van demanar poder fer un canvi de diumenge a les 12, passar-lo diumenge a les 5 i, bueno, com que no tenim cap problema, al final juguem diumenge a les 5. A nivell de baixes, no sé si... Bueno, sabem que Xivo està 2 mesos lesionat. Sí, sí. Bueno, finalment Xivo té un trencament al lligament extern del turmell, cosa pues, que ens impedirà comptar amb ell durant 2-3 mesos com a mínim. Marc Méndez ahir es va ficar malalt, no sabem si al final podrem comptar amb ell, però bueno, Oleguer arrossega també molèsties i en principi aquesta setmana tampoc juga, i pels altres pues, estem tots disponibles. Veu disputar un amistós ahir, que em vaig a poder acostar una estona, i el resultat va ser de 1-4, si no recordo malament, contra el... Pubilla Casas, exacte, un equip de tercera categoria. Quin balanç? Bueno, sabem que eren jugadors suplents més carrils que jugaven del Molins, però quina lectura podem fer? Sí, aviam, aquest partit està muntat una miqueta també per interès per part d'ells. Vale? A nosaltres també ens va bé, perquè són partits que els aprofitem perquè els nanos que menys minuts han tingut doncs, puguin jugar, puguin recuperar sensacions doncs, que possiblement no haguin tingut durant la temporada. I el que passa que ells bueno, plantegen un partit amb un canvi d'entrenador, en la qual cosa doncs, bueno, la intensitat que ells van posar va ser totalment diferent a la nostra. Bueno, i sobretot això, ells van enfocar-lo doncs, per treballar coses de cara al partit de Lliga. Nosaltres, lògicament, vam deixar de jugar doncs, jugadors que porten ja bastants minuts acumulats i volguem, bueno, això es nota amb equips com aquestes categories, quan hi ha jugadors que són punters dins de l'equip, doncs, quan no juguen es nota i l'equip ho nota. Però bé, content perquè bueno, dins del que podíem plantejar, a la segona part hi havia 5 jugadors sense fitxa, que vulguis o no, tot això també afecta, però bé, content perquè els que bueno, realment han tingut menys minuts van fer un bon partit, com a mínim a nivell de treball. A nivell de pilota doncs, vam intentar-ho en tot moment, ens va costar, cosa lògica també, però bueno, la intensitat i l'actitud va ser la correcta. Vaig veure algunes cares noves a l'equip titular, si no recordo malament. Un tal Manolo em van dir que jo desconeixia, que crec que té fitxa ja. Bueno, Manolo Unzueta porta ja un parell d'anys també entrenant amb nosaltres, un jugador que bueno, té 40 anys ja ho havia deixat, el tema aquest de jugar a nivell federat. Però bé, portava també un parell de temporades entrenant, aquest any sembla ser que s'ho pot compaginar pel tema de feina i bueno, en principi comptarem amb ell, és un jugador que té molta experiència en altres categories de nivell, com pugui ser primera catalana, tercera divisió, en la qual ha estat diversos anys, i un jugador d'aquest estil, amb la qualitat que té, amb la veterania que té i amb l'experiència que té, doncs a l'equip també li beneficiarà. Juga al mig del camp, no? Un pivot defensiu... Sí, bueno, és un jugador que el pots adaptar a diferents posicions, de central, a mig camp, mitja punta, perquè bueno, t'aporta part de la qualitat que pugui tenir o el criteri que pugui tenir molta intensitat. Independentment de l'edat que té 40 anys, aporta molta intensitat. I una última pregunta, Joan, veient el rendiment dels altres equips del grup 8è de tercera catalana, no sé si els equips que estan per davant, els que estan per baix, si esperaves realment això dels equips que està passant, o no esperava res tampoc, o desconeixies? Bé, aviam, la categoria aquesta és molt variable d'un any a un altre. Equips que un any, com pugui ser el nostre cas, fa 2 anys, que vam estar fins les últimes 3 jornades bueno, amb possibilitats de fer una promoció, l'any següent doncs, va ser tot el contrari. No? El que vull dir és que bueno, aquestes categories es canvia molt, perquè bueno, hi ha moltes variables a nivells de feina, i a nivells d'estudis i a nivell d'aquests aspectes. Llavors, bueno, desconeixíem certament 3-4 equips que són nous a la categoria, com l'Esparreguera, l'Olesa, el Pallejà, tot i que bueno, siguin pròxims. I per la més, doncs no ens sorprèn. Sabem que Martorell, tot i que hagi punxat ara 2-3 partits, estarà dalt. Penya Recreativa és un equip que normalment, bueno, els últims 5 anys ha quedat entre els 3 primers, això ja et dona un símptoma de que és un equip bastant fiable. Llavors no esperem grans canvis en referència a l'any passat. Està clar que Esparreguera estarà dalt, perquè almenys de moment ho ha demostrat, i pel que la gent parla i comenta, doncs és un equip que és fort. I per la més, ja et dic, poques variacions respecte a l'any passat. Doncs moltes gràcies, Joan, et deixem que puguis acollir el jugador, estem fent les fotografies i bueno, sort pel partit del diumenge. Molt bé, moltes gràcies.